Molt bé. Bona tarda. El SOMNI és el projecte transversal de l'Institut Eduard Fontserè al barri de les Planes, la Florida, l'Hospitalet de Llobregat, que veu iniciar el curs 2016-2017. És un projecte molt singular. Al llarg de tot el curs, els alumnes de quart d'ESO, tot l'alumnat, aquest any són 80 alumnes, es constitueix com a companyia teatral, tots els seus departaments, i creen, bueno, no creen, perdó, porten a escena una obra de teatre clàssica en català que finalment a l'acabar el curs es presentarà al barri. Aleshores, des de la segona edició es va posar en marxa un vincle amb l'EMCA, l'Escola Municipal de Música i Centre d'Art de l'Hospitalet, i aquest vincle ha anat creixent i els darrers 3 anys, no, ja s'ha consolidat amb una col·laboració setmanal, la presència setmanal d'una professional, d'una professora de l'EMCA, i també amb la possibilitat de presentar l'obra final al teatre Joventut de l'Hospitalet. Ens acompanyen aquí, per una banda, la Débora Cartanyà, que és professora de l'Institut des de fa uns anys i que és una de les iniciadores i impulsores d'aquest projecte, i en particular acompanyant el taller d'interpretació, i la Sandra Anglès, que és professional de l'EMCA, professora, ella és actriu i està col·laborant també, no? Treballa conjuntament amb la Débora. Aleshores, creiem que per començar pot ser molt interessant si ens expliqueu una mica, en primer lloc, com s'estructura el projecte en el centre, a nivell organitzatiu, horari, l'equip docent, i després, en singular, no? També com s'estructura la col·laboració, no? Entre vosaltres i les dues institucions. Gràcies, m'he de donar l'oportunitat de poder-vos contestar. No sé si se sent. Gràcies, deia, de donar-nos l'oportunitat de convidar-nos a explicar el projecte SOMNI de l'Institut Eduard Fontserè. El SOMNI s'estructura a l'Institut des del seu origen com una matèria setmanal per a l'alumnat de quart de l'ESO. Per tant, tots els alumnes de quart la fan al llarg de tot el curs. Tenen una hora restringida dintre del horari, perquè ens va semblar que si teníem ganes que això tingués un recorregut, calia donar-li un temps i un espai. Per tant, a dins de l'horari dels alumnes de quart hi ha aquesta hora, i també hi ha aquesta hora a dintre d'aquest any, per exemple, 9 professors de l'Institut, i pels 9 professors no només aquella hora, sinó també una hora de reunió setmanal, de coordinació entre tots els altres. I bé, si vols t'explico una mica, doncs, de curs, reunim el primer dia que ens trobem tots plegats, que comença el curs, els 80 alumnes venen, també som presents els 9 professors que els acompanyarem durant l'any, i els presentem el projecte. I que ells arriben a les conclusions de quines seccions farien falta per tirar endavant una obra de teatre, veuen el projecte d'anys anteriors, perquè sempre una de les coses que hem de comentar-ho, i per tant els alumnes del primer dia saben ja que hauran de desplegar tot allò. Llavors, trien, i trien no a cegues, sinó fent un tastet de cada un dels tallers. Per tant, les primeres setmanes són setmanes d'exploració, diguem. Els alumnes van passant per cada una de les seccions, i les seccions són interpretació, coreografia, aquest any hi ha música també, no sempre hi ha sigut, però aquest any tenim música també, caracterització, producció i producció audiovisual, perquè també hi ha no, tot un treball de seguiment del procés i de documentació d'aquest procés. I doncs això, ho proven i després trien. I un cop ja han triat les seccions, doncs llavors ja al llarg de tot el curs, cada setmana, a l'hora de SOMNI, doncs tenen SOMNI, van uns a interpretació, els altres allà on pertoca. I llavors, diem, la feina amb els alumnes és una feina bastant a peu amb ells, és a dir, sí que nosaltres, per exemple, proposem l'obra, perquè un dels objectius és acostar el teatre clàssic als nostres alumnes, i per tant, aquí sí que hi ha un posicionament clar, que és aquesta tria, i la fem nosaltres, però a partir d'aquí hi ha moltes coses que sorgeixen a partir dels seus plantejaments. I llavors, com que cada secció van sortint coses, hi ha un dia a la setmana en què els professors ens reunim, també durant una hora, i llavors allà ho elaborem, ho recollim i ho anem coordinant perquè pugui ser. I llavors,
amb doncs, l'EMCA s'incorpora de seguida. Bueno, jo vinc de l'EMCA, que és el Centre de les Arts Públic, no? Que allà fem música, fem teatre, fem dansa. I a part de fer les classes que fem a la tarda a la seu central, doncs estem a la ciutat, no? No anem a diferents escoles i a on calgui de la ciutat. No? Llavors, aquesta col·laboració amb l'Institut d'Eduard Fontserè és un somni. I jo sempre ho dic, que el projecte té el nom perfecte, perquè vam començar, sí que va començar el professorat de teatre de l'escola, no? Primer amb el José, després em vaig incorporar jo. Arribar allà i veure com ho tenen tot organitzat, com... És que fins i tot avui, moltes companyies teatrals que són professionals no tenen ni aquests recursos ni tenen aquest equip tan gran, saps? Arribes allà i veus un somni, no? Uns s'estan encarregant de la producció, uns altres del vestuari, uns altres de la caracterització i hi ha uns que fan interpretació. Jo, com a actriu, professora de teatre, per mi és un somni anar allà a uns joves d'un centre complex que volen fer teatre, que volen interpretar. I sí que és veritat que a vegades és complicat, no? Però s'ho passen molt bé i ho gaudeixen. I bueno, que jo crec que és... Ho parlàvem l'altre dia, que vam comentar un moment, que és una relació d'amor total. Ha sigut com... Jo aquí em vull quedar sempre a venir a fer classes d'interpretació amb el projecte Somni. És genial. No sé. Has fet esment el nom, jo si vols t'explico una mica, perquè el projecte es diu Somni, val? Això no ho he dit. El Somni es diu així, primer perquè era un somni, per nosaltres poder fer una cosa d'aquesta magnitud, com explica la Sandra, i per sort o per desgràcia o per casualitat o per no sé què, el primer any l'obra que vam triar era el Somni d'una nit d'estiu. I per tant, bueno, se n'hi va dir d'aquesta manera i d'alguna manera diria que ha sigut fins i tot una inspiració, no? Perquè el somni ens permet anar somiant cada vegada coses noves que la vida ens va donant i es van articulant. Una d'elles, no? Poder tenir setmanalment la presència i l'acompanyament d'una persona professional. Evidentment, el professorat que ho impulsem ho fem amb molta il·lusió, però som profes de tecnologia, d'anglès, hi ha algú de música, d'educació física, jo soc professor de literatura, però som profes que les altres hores de la setmana les dediquem a fer aquest tipus de matèries. I tenir l'oportunitat de, no, que els nostres anhels aquests artístics es puguin dur endavant i no a baixa resolució, no, sinó en el més alt nivell possible que ens és permès, doncs, és un luxe, és un somni i que duri. També és molt bonic pensar, no, aquesta idea de somni en relació als alumnes, no? Pensar que l'institut és un lloc on tenir somnis i fer-los possibles i també on conrear la possibilitat d'assumir i de tenir somnis, desitjos, expectatives, no? Que és una cosa tan important. I potser podem parlar una mica també d'això, no? De tantíssims aprenentatges, no? Que de ben segur es posen en joc pels alumnes. Quins destacaríeu ara, breument? Jo, bueno, moltíssim. I a més aquí entrem en un dels centres temàtics d'aquest fòrum, no? Que és el valor de l'art a l'educació i del teatre, perquè jo crec que el teatre està molt oblidat i una de les coses que aprenen moltíssim és a conèixer el món, simplement a conèixer el món, vull dir, el món que és tan complex, a conèixer les relacions humanes, que igualment que estan a la literatura està tot, no? A la literatura pots conèixer... Pots entendre, comprendre, no? Moltes coses del món, de conflictes, de relacions, de l'amor. El teatre, l'obra dramàtica, és literatura, però encara molt més enllà, perquè és experiència. Nosaltres agafem un conflicte, com és en el cas ara que estem parlant, no? De tradició i progrés, ho estem treballant a l'aula, no? amb el grup d'interpretació. Agafar un tema i entendre'l, comprendre'l des de l'experiència, des de fer-ho, no des de... a llegir-ho ni des de dir-ho, sinó de posar-te en la situació, no? I què aprenen? Competències humanes, però de les més, vull dir, des de l'empatia, des de la sociabilitat, des de la creativitat, que no només la creativitat també s'aprèn i es practica. I tantíssimes coses, no? No sé si vols afegir-ho. Sí, de tot allò que suposa, no?, pels alumnes. És a dir, que aquestes són les més importants. Llavors hi ha aprenentatges
socialitzadors, de prendre consciència de grup, de prendre consciència fins i tot de barri, perquè després això és un servei que s'ofereix al barri en el que estem. I, naturalment, competències, doncs, no sé, els que tenim nosaltres a interpretació, des de llegir i parlar i declamar i aprendre, en el cas dels nostres alumnes, català, per exemple, que això és un... No? Jo t'he dit que cada any triem una obra clàssica, la triem clàssica lligat a això que està explicant la Sandra, també perquè quan no teníem encara profe, actor o actriu que ens acompanyés, una de les grans sorts dels textos clàssics és que en realitat està tot allà. No? És a dir, a l'hora de... Els que som amateurs poder dirigir una obra, si llegeixes bé, tot, no? Cada moviment i cada respiració està en el text, no cal que me les inventi jo. No? I per tant això ens donava molta seguretat, el fet de fer textos clàssics. I fer-los també en català, en un entorn on el castellà és la llengua absolutament hegemònica, pels nostres alumnes hi ha poques situacions a les quals ells el català els hi vingui així com a mà, no? Per fer-lo servir. I, no sé, et posaré un exemple. El protagonista de l'any passat de l'obra que vam muntar l'any passat, que era Les Alegres Comares de Windsor, és un alumne que feia un mes que havia arribat a Catalunya i va fer de protagonista, i va fer el text en català. I, per tant, d'alguna manera, segurament una part del seu aprenentatge d'aquesta llengua i de la seva relació, inclús afectiva, no?, amb el català, passarà per aquesta experiència. I això és una de les coses que per nosaltres són molt, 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 molt importants. I després, sí, la gent de producció fa servir ordinadors, fan guies didàctiques, no? És a dir, és un projecte transversal que, diguem, que toca pràcticament tot, no? Els que fan decorats, escenografia, serren, els que fan... I sobretot la hibridació, no?, de totes les arts, vull dir que té aquest projecte, no?, del fet que sigui realment transversal, no?, que treballin, que coneguin diferents arts i que les escollin, que vulguin. Jo vull anar a fer vestuari. Bueno. Sí. Clar, hi ha un element, no?, evidentment, molt significatiu, que és estar treballant, no?, amb un objectiu, no?, final, que és aquesta representació, no?, tan important, que són diverses representacions que tenen lloc al barri, no?, i amb col·lectius molt diversos. I creiem que també pot ser interessant preguntar-nos una mica per la repercussió, no?, que té el projecte amb els entorns del barri, de l'alumnat, no?, en aquesta realitat que finalment acaba descobrint, no?, l'obra i, per tant, també el procés de treball, no?, dels nois i noies. De les coses que té treball amb l'ENCA és que un dels escenaris on podem oferir l'obra a final de curs és també privilegiat, perquè és el Teatre Joventut de l'Hospitalet, que, no?, ens obriu la porta perquè puguem anar a fer una de les funcions, però les altres funcions estan pensades per ser ofertes encara més a prop del centre i, doncs, sovint, depèn de l'any, però hi ha molts anys que anem a oferir-les a les escoles de primària i llavors els alumnes que estan a producció, per exemple, preparen guies didàctiques per ells i s'encarreguen de fer tots els contactes i pactar quan s'hi anirà i quin dia i quin no, etc. Algun any s'han fet també representacions a centres de gent gran, per exemple, el Centre Cultural Ana Díaz Rico, que està als blocs de la Florida, que estan a tocar del nostre institut, aquest obert al públic dels veïns, diguem, no? I esclar, això té un impacte que va més enllà de... No és una obra que està pensada per ser representada a portes endins, sinó per ser oferta com un servei a la comunitat. I bueno, aquesta seria una de les característiques que tenen molts dels projectes d'Alfons Serè, no només el Somni, que és, no, el format d'aquesta peça d'un aprenentatge per fer un servei i poder-lo oferir a la comunitat. I en aquest sentit, doncs, estem contents que això pugui ser així. Inclús genera unes cadenes, no, perquè els alumnes que avui estan a sisè a l'escola del costat, doncs, potser al cap de 3 o 4 anys són els que estan a l'escenari, perquè ara ja, com que estem per la 6a edició del Somni, ja s'ha donat que hi ha alumnes que van estar de públic i ara són els que aquest any estan dalt de l'escenari. I això té a veure també amb les expectatives, quelcom molt important, no?, amb tot el que estem parlant i que també singularitza, no?, molt el centre i crea aquests projectes. Sí, a l'institut hi ha una mica aquest lema, no?, de sempre com màximes expectatives, i jo diria que el Somni ho ensenya com, no?, com bastant bé. Podríem fer una obra de teatre, volem, no?, si podem incloure l'EMCA, si podem incloure l'Institut del Teatre que ens deixa
vestuari, doncs, hi contactem. Si una escola de maquillatge un any, tot, diem, de les de primera línia, vol venir a ajudar-nos amb l'alumnat de caracterització, doncs, té les portes obertes, etc. No? Tot aquests contactes que ens ajuden a que després, no?, la posada en escena, doncs, pels alumnes sigui una experiència de màxim nivell. Exacte. Que finalment és això. És a dir, no per nosaltres, que també, sinó sobretot que els nostres alumnes han viscut, no?, una experiència amb la màxima alçada possible o tant, no?, que la portem tan lluny com... Sí, com sí, sí, que no moment. Només... Que ho és el procés, ho és el procés i és molt important i és d'allà on aprenen moltes coses. Però si després l'èxit, el resultat, també aprenen molt allà. Vull dir, aprenen que l'excel·lència d'aquest resultat ha sigut gràcies també a un treball que han fet en un procés en el que han estat implicats amb compromís, amb dedicació, i és important, vull dir, que tothom, siguin infants o més grans, amb més experiència cultural o no, quan més qualitat tingui el que vagis a veure, el que facis, millor. Home, aquí hi ha una paraula que has fet servir, que és la paraula compromís, que és una de les coses que també s'ha d'educar. Llavors, el compromís amb la companyia, no?, per ser allà el dia que toca, el lloc on toca, per estar fent el paper que et toca dintre de l'engranatge, és una de les coses que també ajuda a educar el somni. I a vegades estàs allà a l'última hora, que aviam si l'actor principal se't presentarà o no se't presentarà aquell dia, i es presenten. I dius, vale. Va, es presenta. No? I es presenta. Sí, sí. I això, bueno, dona pistes que anem bé. I això té a veure amb les expectatives i amb la confiança, no? Tenir el màxim d'expectatives i el màxim de confiança, no? I com després retorna, no?, aquesta confiança també amb els alumnes. És que tota la confiança, els alumnes són capaços del que vulguem. Sí, és a dir, el desenvolupament dels alumnes dependrà de la magnitud del nostre somni. Així. Sí, sí. No? I tant. Més alçada de mirada, més alçada del seu camí. I en aquest sentit no volem rebaixar ni així. No. És obrir les possibilitats a les màximes expectatives i també per l'entorn social i familiar, no? Saber que s'està fent un treball d'excel·lència, no?, i que podem tenir les màximes expectatives també es trasllada, no?, després a tots els tant nens de primària que veuen l'obra, com a les famílies, no?, com tots aquells que assisteixen a les representacions. Hi ha com un contagi, no?, d'aquestes expectatives i confiança. Jo recordo aquest curs que hi va haver un alumne que deia jo vull ser del grup d'actors, actrius, perquè la meva germana ja havia estat anys anterior al grup d'interpretació. I això va ser com, saps, la tradició també està present. I pel que deies de l'impacte també, molts d'aquests alumnes, clar, la possibilitat que obre l'oportunitat de l'EM que ha d'anar allà també fa que ells coneguin que potser poden anar al Centre de les Arts a fer teatre, en aquest cas, o música, igual que el Fonseré, hi ha molts alumnes que van a fer música a l'EMCA. És obrir un pont, no?, un pont de connexió. Totalment. Amb la vida cultural, amb l'EMCA. Sí, no? Sí. Els famosos pont tàndem. Sí, sí. No, llavors, clar, s'obren les portes a les instal·lacions, que hi hem anat, per exemple, allà a fer assajos. No? Llavors, ostres, aquí, i això està aquí a la ciutat d'Hospitalet i està només a tantes parades de metro, i aquí, aquí se puede venir. Sí, pots venir aquí a les tardes. No, és que, de fet, em trobo alumnes que fan el grup d'interpretació alguna tarda a l'EMCA, que venen a fer música i diuen, ai, però tu estàs aquí? Sí, clar, no sabia que estaves aquí. Molt, vull dir, tot aquest lligam, no?, que es crea. Clar, també ens parlaves, Débora, no?, dels projectes del Fonseré, perquè, de fet, no?, el somni és com una mica el projecte pioner de molts altres projectes, no?, de cultura i creació a l'Institut. I et volia preguntar una mica també per vosaltres, no?, què suposen aquests projectes a nivell de centre, a nivell metodològic, no?, que us ha portat i que us aporta sobretot el poder-los desenvolupar al llarg del temps. Clar, el somni dur 6 anys, no? No és una cosa que la fas un any i ha sigut molt xulo fer això. No, clar, 6 anys, com han començat les coses és relativament senzill, sostenir-les i procurar que creixin no ho és tant, però també quan ho fas és molt gratificant, no? I en aquest sentit, tal com em preguntes, d'alguna manera el somni sí que ha sigut llavor d'altres projectes, per exemple, un de molt significatiu, el Fonseré, que és el Film Seré, que és el Festival Internacional de Curtmetratges, que ja va, en aquest cas, per la 4ª edició, i que d'alguna manera la llavor va estar, no?, en el somni. Va començar, doncs, no?, la primera idea de dir, ostres, en aquest institut es pot fer això, doncs també podríem fer això altre? Sí, també podríem fer, somiem-ho. I es va somiar
i es va tirar endavant, no? I doncs ja és el quart any que es fa aquest festival de cinema. Després n'hi ha d'altres, doncs totes, no? El Rocking, que també és un projecte superinteressant de música, no? Que tots els alumnes passen per una formació musical, puguem tocar instruments de percussió, de guitarres elèctriques, de veu, no? I tot això també es dona. I és clar, això dona un caràcter al centre, doncs, que és particular, perquè tota l'organització, doncs, no sé, és a dir, això no es pot fer si no hi ha una organització al darrere que ho permet, val? Que permeti que hi hagi 3 hores a la setmana de film serè i una de coordinació de profes del projecte. 9 profes en línia a la mateixa hora funcionant amb 9 tallers i, a més, el dia següent amb reunió per poder-se coordinar. Tot això transforma naturalment la vida del centre. I hi ha una cosa que anava a dir, que a vegades els profes, o a mi, penso que no m'entristeix, però que els alumnes, clar, ho tenen tan normal que a vegades ni els sembla, no?, tan natural que puguis, a quart de l'ESO, doncs, el dimarts fer somni i després, perdó, el dimecres aquest any, després fer 3 hores a la setmana de preparar una òpera per anar al Liceu i després fer 3 hores als mateixos alumnes, de film serè. I pots triar, per exemple, aquestes 3 assignatures. Llavors, això és una cosa que és insòlita i que, bueno, aquests alumnes ho tenen a l'abast. I anava a dir que millor que sigui normal, Vull dir que no, que en realitat l'ideal és que sigui normal. Que ells això ho tinguin a l'abast, doncs igual que els hi toca fer com altres coses, no? Perquè això vol dir, no? Quan ja és normal, vol dir que ja estàs allà on has d'estar. Potser per tancar, no? Seria bonic saber ja per vosaltres, evidentment, no? El primer motor, no?, de fer això és tot allò que porta els alumnes, però també si voleu compartir molt breument allò que vosaltres, no?, com a professionals i com a persones, no?, us aporta. No sé si vols començar. Jo em llevo els dimecres, sí. Llevo els dimecres i dic, és dimecres, perquè clar, jo me'n vaig al col·le a fer teatre amb ella. No, de veritat, o sigui, cada setmana penso que avui, me'n vaig a fer teatre. O sigui, no que jo estic només fent teatre, sinó que a més tinc una actriu a l'aula on jo estic i a més estic aprenent amb ella. És com... No, jo em llevo els dimecres molt d'hora i penso, és molt d'hora, però arribo a classe i jo m'ho passo tan bé fent classe, m'ho passo tan bé, ho gaudeixo tant, que se t'oblida tot. I tenint un grup d'alumnes que estan entregats, que veus com el primer dia de classe veus que estan bloquejats amb una tensió, que no es volen moure, que ells no parlen per res, que no es volen implicar. I després veus com volen més paper a l'obra o volen participar més perquè ja s'han engrescat, ja han après, no?, entre els jocs de coneixença, de confiança, i gaudir tant a les classes i tenir també a les professores tan implicades, perquè són... jo crec que en aquest món de la cultura i de les arts, sí, està molt bé, evidentment, es necessiten polítiques culturals, si no, no anem enlloc, però les petites persones, d'aquestes persones que estan treballant a cada lloc, no?, que fa que rutllin les coses, que tirin, que hi hagi il·lusió, això és una joia. I aquesta joia és la que les polítiques culturals han de cuidar. I només perquè realment tenim la gran sort d'estar compartint, no?, tot de profes amb un centre cultural, amb un centre educatiu, tenim la sort de junts poder fer cada any un projecte artístic a dintre del nostre institut, amb els alumnes i entre nosaltres. I això és impagable. I que el centre educatiu és també un centre cultural i un motor cultural i un promotor cultural, realment. Moltes gràcies, Débora, Sandra, pel projecte i per la reflexió. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Hi ha molta gent, ara. Sí, d'acord.